Vols saber com accedir a l'entorn d'aprenentatge virtual? Nosaltres t'ho expliquem. Tens dues opcions. Fer-ho per la pàgina web sanjaumelesheures.cat o bé accedint pel blog d'educació infantil. Un cop dins, hauràs de clicar la combinació de números 1, 2, 3. Et redirigirà a una finestra on hauràs de clicar la pestanya Alumne i tot seguit hauràs de posar la contrasenya que t'haurà proporcionat la tutora o tutor del teu fill o filla. Ja hi ets a dins. L'únic que hauràs de fer és entrar a la teva aula. Allí trobaràs totes les activitats que els i les mestres aniran afegint. Enhorabona! A partir d'ara ja saps com pots accedir a l'EVA, entorn d'aprenentatge virtual. De ben segur que serà una eina molt útil. Fins aviat!